Després de l'habitatge, tornen a l'actualitat. La ciutat de València és una de les capitals d'Espanya on s'està registrant una pujada significativa. La raó? L'interès per la rajola en el cas dels estrangers. València es converteix així en punt d'interès per a les inversions estrangeres. L'empresa Tax Lawyers and Architects ens explica les raons d'aquest creixement a la capital del Túria. Jo entenc que no és cert que València siga una ciutat amb preus cars. Per què? Perquè comparada a Madrid o Barcelona és abismal la diferència, però no només a Madrid o Barcelona. Sevilla, Sant Sebastià, Bilbao, moltes ciutats del nord són molt més cares que València. És evident que per què ve l'estranger a invertir així? Tens bons preus, tens la mar al costat, la Mediterrània, la gastronomia... Davant la inestabilitat política a capitals com Barcelona, València guanya en força també per a negocis internacionals. Estamos asistiendo a un cliente que prefiere incluso ciudades y centros de Valencia, como por ejemplo Valencia, que hasta ahora era bastante raro encontrar a un cliente que compraba en la zona del Carmen, por ejemplo, ¿no? Zonas en las que no hay playa. Y nos pensábamos, ¿qué hace este señor aquí? Dices, no, pues nos gusta Valencia, nos gusta el tipo de vida que hay por aquí, los servicios, y es parece como que se han roto un poco ese tipo de esquema. En comparació amb altres ciutats europees, els estrangers necessiten així un assessorament jurídic per a poder tramitar la compra d'una vivenda. Ellos agradecen, para empezar, pues bien sean ingleses, franceses, alemanes, porque nosotros tocamos todos esos idiomas, agradecen que les entendamos y de hecho que les enviamos toda la documentación en su idioma, con lo cual en todo momento entienden lo que nosotros les estamos diciendo. Entonces, eso y por supuesto la inmediatez, el que puedas contestar a todos sus emails rápidamente, que incluso les llamemos. En fin, eso es una manera de tratar que, por supuesto, los españoles también agradecerían, pero los extranjeros más aún, por la desconfianza que les causa el comprar un inmueble muchas veces a distancia. També un estudi de pisos.com situa València com la capital de província on més han pujat els preus amb un 4,5%.